Gràcies. En primer lloc, volem agrair l'informe de Comissions Obreres sobre les dades del dèficit d'oferta de formació professional a la comarca. El que trasllada l'informe, com ha explicat el Claudio, pel que fa a Cornellà, com bé s'ha comentat, és que hi va haver més demanda que oferta i que certs cicles no es poden estudiar a la ciutat perquè no es realitzen aquí. Aquest fet va fer que moltes persones haguessin de canviar la seva opció o que haguessin d'anar fora de la ciutat a realitzar aquests estudis. Com hem traslladat en diverses ocasions, mai seran suficients els recursos que es destinin en educació o en salut. Compartim el que reclama la moció, concretament en els acords primer, tercer, quart i cinquè, quan diu que s'han de programar més places públiques d'FP per garantir l'accés a tot l'alumnat, que s'han de reforçar els sistemes d'orientació i acompanyament de l'escolaritat de l'alumnat matriculat en ensenyaments secundaris postobligatoris, especialment l'alumnat que s'ha preinscrit en determinats cicles formatius i no ha pogut accedir a l'oferta que més s'ajusta als seus interessos i expectatives, augmentar els recursos econòmics destinats a l'FP de Cornellà perquè s'assoleixi el 6% del PIB que marca la LEC i executar mecanismes que garanteixin la millora de la formació professional i la seva vinculació amb les potencialitats de cada territori, potenciant-lo i valorar-lo en el marc del Consell de la Formació Professional del Baix Llobregat, així com altres espais de coordinació amb la comunitat educativa i els ens locals. Però com explicava el Claudio, no compartim en part el segon acord, on diu que s'han d'incrementar el nombre i la varietat de cicles per tal que l'alumnat de la ciutat tingui l'oportunitat de cursar-lo a la seva localitat. Per això vam presentar l'esmena de substitució del segon acord, on demanem instar el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya a modificar l'oferta formativa de la formació professional i, si s'escau, incrementar nombre i varietat de cicles segons necessitats de demanda de treball i del territori, o de la ciutat en aquest cas. Perquè defensem que s'incrementin el nombre i la varietat de cicles per fer possible que l'alumnat el pugui cursar a la seva localitat, però també és evident que no es pot disposar de tota l'oferta formativa de cicles a tots els municipis i que en ocasions les persones s'hauran de desplaçar fora del seu municipi per cursar els estudis que seleccionin. Ara bé, aquest increment de nombre i varietat de cicles s'ha d'adaptar a la demanda tant de treball com del territori, que és el que proposem en aquesta esmena. Des del Departament d'Educació s'ha treballat i s'està treballant per incrementar l'oferta pública dels cicles formatius arreu del país, d'acord amb les necessitats sectorials i territorials, garantint plaça al conjunt de l'alumnat que sol·liciti plaça en la família professional sol·licitada, sempre i quan hi hagi necessitats sectorials i preveure l'increment de professionals i equipaments necessaris arreu del territori. S'ha de remarcar que cada alumne que es prescriu a la formació professional al període ordinari i es queda sense plaça, es va realitzar un procés extraordinari de preinscripció i matriculació que es va posar en marxa per donar sortida a l'increment de demanda d'aquests ensenyaments. Des del Departament d'Educació es va oferir a aquests alumnes una atenció personalitzada per acabar d'orientar-los cap a les vacants existents. El Departament d'Educació ha anunciat de cara al proper curs 2022-2023 que s'introduiran nous canvis en el procés de preinscripció i matriculació de la formació professional. Es posaran nous criteris d'accés per garantir que tot l'alumnat de quart d'ESO tingui una plaça dins de les 24 famílies professionals de grau mitjà que l'aspirant hagi escollit, canvis al procés de preinscripció i matriculació d'aquests ensenyaments i abans del procés de matriculació al mes de març es farà una oferta pactada amb l'Agència de Formació Professional, el Departament d'Empresa i Treball i els agents socials per tal que aquesta sigui el màxim adaptat al mercat laboral i a les necessitats del territori. Es millorarà l'orientació des del primer curs d'ESO per tal d'incrementar el coneixement de totes les sortides educatives entre l'alumnat i tal com es va traslladar a la compareixença de la Comissió d'Educació del Parlament de Catalunya del 26 d'abril d'aquest any, pel curs vinent, entre altres, s'ofertaran un 34% més de places, s'augmentarà un 216% les places en l'àmbit de serveis socioculturals i a la comunitat, s'augmentarà un 244% el pressupost per a la formació contínua, hi haurà 276 nous grups de formació professional inicial que representa un increment del 137% de l'augment respecte al curs anterior i per tant el Departament d'Educació ha posat fil a l'agulla per aplicar les demandes que es realitzen en aquesta moció. Tot i així, evidentment, compartim el que es reclama i el nostre vot serà favorable.